Can Gruar va acollir el passat dimecres 10 de juliol una conferència de Som Energia, la cooperativa de l'energia verda. Una experiència viva que treballa i lluita per canviar de l'actual model de mercat energètic. L'objectiu de Som Energia és ser una cooperativa sense ànim de lucre que reuneixi a milers de persones amb el desig de canviar el model energètic actual i treballar junts per assolir un model 100% renovable. És a dir, per un costat, doncs, el que fem és produir energia i per l'altre, l'altra pota és la comercialitzem. Intentem, busquem que cada persona pugui contractar l'electricitat de casa seva, del seu local, de la seva feina, a Som Energia. En comptes d'estar a la comercialitzadora tradicional, es contracta a la seva pròpia cooperativa. El responsable de la xerrada va exposar també quina és la situació actual de mercat i com aquestes poques empreses que comercialitzen l'energia són capaces de controlar el cost de l'energia i obtindre'n beneficis. Com està repartit això ara mateix a Espanya? Doncs bé, hi ha dues empreses que controlen més del 75% dels consumidors que tenen més del 75% dels consumidors d'electricitat. I si afegim les altres tres empreses més grans, podríem dir que cinc empreses controlen més del 95% de tot el mercat elèctric a Espanya. Això, doncs, és una situació de manual d'economia que és oligopoli. Quan hi ha un oligopoli, doncs, és fàcil que aquestes empreses, doncs, bé, en comptes de competir entre elles, es posin d'acord, es respectin cada una al seu mercat i busquin la manera de maximitzar el seu benefici. Fer-se soci a Som Energia té un cost de 100 euros que s'aporten a la cooperativa i a partir d'aquí pots contractar l'electricitat. I en el cas de voler abandonar la cooperativa, aquest import es retorna. La seu de Som Energia és al Parc Científic i Tecnològic de Girona i podeu trobar més informació al seu web www.somenergia.coop. De 100 euros al capital social que el retornaran en cas de deixar de ser-ho.